L'esport, que és una gran cosa, té moltes vertents, però fonamentalment a nosaltres i en una ciutat té el valor transcendent que ens ajuda a la integració social, ens ajuda a construir la ciutat i que a més té una perspectiva i una mirada pels que desenvolupen projectes a favor de la pau, que realment és un fet molt transcendent. Creiem des de Nacions Unides, des de l'Associació de Nacions Unides, que els objectius del mil·lenni que proclama la declaració del mil·lenni tenen molt a veure amb l'esport. Amb l'esport com a instrument que ens ajuda a poder assolir, no només amb l'esport, però sí que és un element importantíssim per poder assolir aquest ser millors i aquest ser. Uns esports que potser són molt manits, però que demostren, i dintre d'aquest esport del casament de la pau, ens donen una visió que tots hi caben i podem fer molt. Però és que també els camps de la cooperació han anat canviant, i abans pensàvem que fent aixopluc i donant aliments i donant segons quina cosa amb un programa d'ajuda humanitària n'hi havia poc, n'hi havia prou, i ara cada cop els temes també van canviant. Un camp de desplaçats on ens diuen que hi ha 10.000 persones, el càlcul podem fer-lo ràpid de quina quantitat de nens i nenes hi ha en aquest camp de refugiats, un camp on no hi ha res a fer durant tot el dia, doncs home, posem-li una pista poliesportiva, posem-li unes cistelles, unes porteries, temes d'aquests on moltes vegades pensem que amb l'assistència sanitària, l'assistència alimentària, l'aixopluc i el lloc per dormir n'hi ha suficient, però cada cop els programes de cooperació se'ns van complicant. I segons quins llocs, sobretot llocs de postconflicte, l'esport ajuda a superar alguns traumes físics i psíquics. I això en els últims anys també ho hem vist. Esport i valors no hi ha, són dos conceptes que sempre van units si ho sabem fer-ho bé, i per tant que en els projectes de cooperació internacional de desenvolupament anem juntant cooperació internacional, esport i valors és molt important.